Hola. Després de 2 setmanes de revolució, diguem-ne, independentista als carrers, de protesta independentista, de mobilització independentista per la reacció de la sentència abominable de l'estat espanyol contra els presos polítics, jo diria que en aquests moments això s'ha acabat. La revolució que havíem iniciat als carrers ha arribat al final. Ja no existeix, ja només en queden petites mostres de reaccions poc organitzades, de reaccions al carrer sense cap tipus de repercussió real. Això és la conseqüència d'haver pres col·lectivament, i ara em refereixo a tota la massa independentista que poden significar els 2 milions escaig de persones adultes independentistes en aquest país. És la reacció, és la conseqüència d'haver pres la mateixa decisió, exactament la mateixa decisió que varen prendre el 2017. És a dir, frenar, apaivagar les protestes, quedar-nos a casa i només seguir aquelles convocatòries o aquelles manifestacions que es convoquen des del processisme. És a dir, sota els lemes de concòrdia, de diàleg, de pau, d'amnistia, d'autodeterminació indefinida, de cap projecte específic. Hem pres la mateixa decisió que ens va portar el 2017 a encarar 2 anys d'una repressió monstruosa. El 2019 hem pres exactament la mateixa decisió, és a dir, seguim els patrons bàsics de comportament que es dicten des dels partits processistes i des de les entitats processistes. Ha guanyat l'estat espanyol, una altra vegada ens ha guanyat l'estat espanyol, a través dels seus titelles autonomistes catalans ens ha tornat a guanyar, ens ha tornat a derivar cap a una folclorització absurda i inútil de les nostres mobilitzacions. Vàrem començar fa 2 setmanes amb una acció que va ser contundent, que va ser útil i que hagués pogut ser molt més important del que va ser si ja no haguéssim tingut aquest fre de mà posat de part dels partits i de les entitats processistes, que va ser la presa de l'aeroport. Si la presa de l'aeroport, que tothom va veure que era una acció contundent, no violenta, però contundent, s'hagués allargat en els dies, s'hagués allargat en les hores i no s'hagués decidit desconvocar aquella acció, avui tindríem un panorama a Catalunya amb diferents reivindicacions de la mateixa contundència, al port, a totes les carreteres, a diferents punts estratègics del país, que segurament ens hagués catapultat directament a un escenari molt diferent del que tenim avui en dia, 2 setmanes després. Però el que ha passat durant aquestes 2 setmanes ha sigut que el processisme primer ha ignorat les protestes, després les ha criminalitzades, després ha pactat amb l'estat espanyol una rendició a totes bandes i ha actuat de cordó sanitari per l'independentisme, diguem-ne, més conseqüent, més coherent. I ha muntat un mur, el seu mur habitual, de dilacions, de conceptes estranys, de paraules estrambòtiques, d'eufemismes que no ens porten enlloc. Han guanyat una altra vegada. Han guanyat aquesta partida un altre cop. Ja ho van fer el 2017, ho han tornat a fer el 2019. En aquest sentit, aquest període que vàrem encetar fa 2 setmanes, el 2019, s'ha acabat. És a dir, que ningú cregui que això s'allargarà en el temps o que hi haurà algun tipus de mobilització més important en aquest període. El 2019, en aquest sentit, la reacció a la sentència, la reacció a aquest punt d'inflexió que hi hagués pogut haver en la reacció de la sentència s'ha acabat. És a dir, ha quedat en això, en foc d'encenalls, en una posició molt similar a la que vàrem quedar el 2017, amb una força demostrada al carrer molt important i amb un fre de mà posat des de les institucions i des de les entitats civils catalanes que estan organitzades plenament contra l'independentisme. És a dir, actuen com a corretja de transmissió de l'estat espanyol per frenar l'independentisme, per frenar la independència, per frenar els actes contundents que tindrien una conseqüència real, molt important, estratègica per l'independentisme, ells es dediquen a frenar-lo. Per tant, això s'ha acabat aquí, diguem-ne, aquest període de revolució als carrers, aquest 2019 s'ha acabat aquí. Això és conseqüència, bàsicament,
d'una falta de capacitat de l'independentisme que podríem dir més combatiu, de l'independentisme que podríem anomenar antiprocessista, de l'independentisme en definitiva, l'independentisme real, independentisme que vol fer la independència, una incapacitat real, dic, d'aquest independentisme transversal, des de l'independentisme real que s'identifica d'esquerres fins al més conservador, fins al més nacionalista. Una incapacitat absoluta d'aquest nacionalisme, d'aquest independentisme per activar organitzacions polítiques amb una popularitat important, amb un discurs coherent, amb una unitat política que fos engrescadora per molta gent, incapacitat per fer això, fracàs electoral de les opcions que han intentat reeixir en aquest aspecte, fracàs total i absolut, i la incapacitat de l'independentisme, aquest independentisme civil antiprocessista, és a dir, l'independentisme real, per coordinar una organització que es demostri també al carrer un contrapès al processisme. És a dir, no s'ha creat una Assemblea Nacional Catalana antiprocessista, no s'ha creat una òmnium cultural antiprocessista. No s'ha fet res en aquest aspecte. Hem tingut aquests 2 anys de pausa que bàsicament hem aprofitat per no fer res, per discutir-nos molt i per criticar el llirisme que se'n diu. Però autocrítica des de l'aspecte independentista més radical, o independentisme, podríem dir, real, més combatiu, més obert de mires, amb referències més clares i més serioses del que significa la independència, tot aquest independentisme ha quedat, diguem-ne, difuminat, molt barallat entre si, amb moltes animadversions, amb poques ganes de construir res en conjunt, ni a les institucions ni al carrer. Per tant, aquí hi ha un punt d'autocrítica que és vital fer des de l'independentisme més combatiu, des de l'independentisme més real, des de l'antiprocessisme que se'n diu. Aquest independentisme no és capaç en aquest moment, no som capaços en aquest moment d'organitzar-nos en plataformes concretes, unitàries i amb un discurs que faci engrescar la gent i que faci que la gent entengui millor el nostre missatge. No som capaços de fer-ho, no estem siguent capaços de fer-ho. Per tant, els processistes ens passen la mà per la cara des de les institucions i des del carrer. Des del meu punt de vista, crec que seria urgent poder fer les dues coses. No cal que siguin alhora, però crec que haurien de ser forces simultànies en energies, si més no, o en un objectiu concret. Crec que l'independentisme real, l'independentisme que intenta fer la independència, no l'independentisme que intenta viure d'un procés etern cap a la independència negociada amb l'estat espanyol, sinó l'independentisme que intenta fer la independència com s'han fet totes les independències sempre, és a dir, des d'un concepte d'autodeterminació i de defensa de les llibertats i de la independència des del propi país, hauria de prendre la decisió de treure's de sobre totes les manies i unir-se realment en un congrés independentista que fos capaç d'unir lideratges, unir sensibilitats i crear un únic punt programàtic, fer la independència. Crec que hauríem de ser prou intel·ligents com per fer això des dels partits polítics i des del carrer. Ho veig possible, ho veig molt complicat. Però bé, llanço la idea per si en aquests pròxims mesos som capaços d'aconseguir-ho. Una altra qüestió que voldria comentar és que, i és una qüestió que em preocupa certament, és l'escalada que està prenent tot això. Quan intentes camuflar un conflicte, quan intentes fer veure que un conflicte no existeix, quan intentes transportar l'arrel del conflicte a un altre territori que no és real, quan intentes modificar els eixos bàsics del conflicte per convertir-lo, intentar-lo convertir en una altra cosa, és a dir, quan dius que a Catalunya no estem lluitant per la independència, sinó que estem lluitant, diguem-ne, per la democràcia, quan dius que a Catalunya no estem en un procés d'independència, sinó que estem defensant només els drets humans, en realitat estàs pervertint, estàs amagant el conflicte, l'estàs convertint en una altra cosa i, per tant, no el resoldràs. Per tant, intentes camuflar un conflicte que és real i que cada vegada florirà amb més força. Perquè quan intentes tapar un conflicte d'aquesta naturalesa, l'únic que fas és crear
tensions absolutament innecessàries, però molt potents. Les reaccions que hi van haver, tant de l'estat espanyol com de l'independentisme el 2017, van tenir una categoria, que podríem dir categoria 1. Sí, hi va haver violència important contra els votants del 1 d'octubre, sí, hi van haver protestes importants, però la política es va moure, diguem-ne, en un nivell de xoc que aparentment semblava molt important, però que no va arribar més. Sí, hi ha presoners d'aquesta guerra, hi ha presoners polítics, actualment han crescut amb una desmesura increïble. Per què ha passat això? Perquè el 2019 s'ha incrementat tot això, tota la repressió, tot el que ha entès l'estat espanyol sobre l'independentisme, desorganitzat, absolutament incapaç d'articular cap discurs unitari, sense unes entitats al carrer que canalitzin les energies de forma útil per a la independència del país. L'estat espanyol ha après de tot això i amb pactes absolutament clars amb el processisme institucional ha utilitzat aquesta petita revolució que hem creat als carrers per canalitzar-la per on li ha interessat més. És a dir, ha creat la violència quan li ha interessat, ha criminalitzat la violència quan li ha interessat, ha congelat les institucions quan li ha interessat, ha convocat manifestacions inútils que feien perdre el temps a tothom quan li ha interessat. Avui mateix a Barcelona hi ha hagut una absolutament inútil. Però l'escalada ha sigut evident, és a dir, tant el nivell de violència exercit per les forces d'ocupació com el nivell de cinisme i de maldat des de les institucions espanyoles i catalanes ha sigut evident. El nivell de perversió dels missatges ha sigut evident. El nivell de criminalització de l'independentisme ha pujat molts graus. I en cada esgraó que ens trobem sense arreglar aquest conflicte, sense trobar-hi l'única sortida possible, que és la independència de Catalunya, en cada ocasió que torni a xocar el conflicte real, el conflicte que cada vegada que aflori el conflicte d'una manera més evident, ho farà amb un xoc més dur. Ho farà amb unes institucions de l'Estat cada vegada més violentes, ho farà amb un processisme institucional català cada vegada més cínic i pervertit, i ho farà amb unes institucions al carrer, ho farà amb unes organitzacions civils al carrer, cada vegada més en un missatge més perdedor, més grotesc, que enfonsarà el conflicte en una espiral cada vegada, jo crec, més violenta i més preocupant, si no som capaços de resoldre'l de la manera que s'hauria de resoldre, que és fent la independència del país. Jo crec que l'independentisme té molta feina en els mesos que es presenten per endavant per intentar, sobretot, construir una alternativa política amb cara i ulls, unitària, de tot l'independentisme seriós que vol fer la independència del país sense buscar excuses ni eufemismes patètics del processista. Ha de muntar una alternativa, jo crec que política, per atacar les institucions allà on més mal els hi fan, que és el Parlament de Catalunya. I ha de també saber articular amb saviesa i amb obertura de mires una organització social que, quan arribi el pròxim embat, sigui capaç de canalitzar tota aquesta energia, totes les possibilitats de mobilització de l'independentisme cap a accions concretes que siguin efectives. Ni tsunamis, ni CDRs, ni òmniums, ni assemblees estan capacitades ja per fer això. No ho estan, són eines del procés, són eines del processisme, són eines que l'estat espanyol utilitzarà per moltes vies diferents per destrossar l'independentisme, per derivar-lo cap a opcions folclòriques i absolutament inútils. Per tant, l'independentisme més conseqüent té aquestes dues feines. I hem d'abandonar la incapacitat de fer autocrítica també per part nostra. Hem de tenir la capacitat per fer molta autocrítica i per entendre cap on volem anar. Si som capaços de fer-ho, tenim una oportunitat de victòria. Si no som capaços de fer-ho, aquest conflicte s'eternitzarà i incrementarà el seu nivell, diguem-ne, de violències. Jo crec que l'independentisme, i amb això acabaré el vídeo d'avui,
Jo crec que l'independentisme té una opció real de combatre el processisme i de combatre així l'estat espanyol en els pròxims dies. En els pròxims dies em refereixo a les pròximes 2 setmanes. Hi ha una convocatòria electoral d'eleccions a l'estat espanyol. Una convocatòria electoral on sabem perfectament que l'independentisme no es presenta. L'independentisme no presentarà cap candidatura amb aquesta convocatòria electoral espanyola. Ni Esquerra Republicana, amb un candidat que es diu Gabriel Rufián, que es declara obertament no independentista i que es declara obertament amic de l'estat dels espanyols i que acusa l'independentisme de ser un feixista amb estelada. Junts per Catalunya PDeCAT, que en realitat és qui es presenta al PDeCAT, amb uns candidats que ja han demostrat que són una absoluta nulitat defensant la independència o l'independentisme a l'estat espanyol, parlant sempre en castellà, dient que sí a tot, donant la mà al rei i rient a les fotos, i una CUP que es presenta amb un projecte de llei d'amnistia, que faria plorar si no fos que és tan ridícul que fa riure. L'independentisme conseqüent ha d'engegar avui una campanya de sensibilització per la abstenció i el boicot absolut a les eleccions espanyoles. Hem d'intentar aconseguir que hi hagi una devaluació increïble dels partits processistes en aquestes pròximes eleccions. No aconseguirem fer-los un mal excessiu. No aconseguirem que hi hagi una representació nul·la de les seves candidatures a l'estat espanyol. Però sí que podem afectar-los explicant a la gent que en realitat l'independentisme no es presenta a l'estat espanyol, explicant a la gent quin projecte de processisme porten a l'estat espanyol i boicotejant efectivament les eleccions espanyoles a Catalunya. Jo crec que avui tenim una oportunitat per començar una campanya d'aquest estil, per començar una campanya que tingui efectes reals. Hem de fer pagar car la gestió que han tingut en aquesta ocasió, ja van tenir el 2017, els partits d'Esquerra Republicana, PDeCAT i la CUP, que ens porten a una irresponsabilitat majúscula per part de totes les parts i a una escalada de violència majúscula en el pròxim embat amb l'Estat. I podem aconseguir-ho d'una forma pacífica i d'una forma no violenta i d'una forma fins i tot participativa, és a dir, anul·lant la nostra participació en les eleccions espanyoles. Senzill, no anant-hi. Fent tot el possible perquè l'independentisme es quedi a casa. Fent tot el possible perquè Gabriel Rufián, Laura Borràs i Mireia Vehí no surtin escollits a les eleccions espanyoles. Fent tot el possible per fer pagar molt car als partits processistes la seva traïció al poble de Catalunya. Som capaços de fer-ho. Intentem articular entre tots aquesta campanya perquè el processisme pagui molt car la seva traïció a les urnes, que és allà on li fa més mal, que és allà on ha de pagar més car, això. No els hi entreguem ni un vot independentista més. I és possible que si aconseguim fer-los pagar car això a les urnes, és possible que si aconseguim que reaccionin davant de l'embat de l'independentisme no votant-los, és possible que en el futur es prenguin les coses una mica més seriosament. O que la gent arribi a entendre fins a quin punt arriba el seu cinisme. Jo proposo això, començar avui una campanya sense treva pel boicot i per l'abstenció massiva de l'independentisme en les pròximes eleccions espanyoles. Això és Catalunya. Manem els catalans? Podem fer possible. Visca Catalunya lliure.